Mireu, estem avui en l'ermita de Sant Roc d'ací de Palmeres. Però això, Sant Roc, es veu que ens ha portat una senyal. Això què és d'ací? Això què és? Això què és? l'essència. El que hem de fer jo crec és buscar, perquè això, mira, això és perfecte per a buscar l'essència del cremaet. Els ingredients bàsics del cremaet autèntic, Mira, no? tinc una idea. Farem el recorregut i buscarem tots els ingredients bàsics del cremaet i aquest és el primer, crec jo. Vale, però avui començarem per el bar Galiana de Palmeres. Me pareix bé. Perquè també Arnau, un dia, quan era xicotet, va caure dins d'una cassola de cremaets i s'ha convertit en l'expert. Agarrarem la... Ara, xeu-me, que això passa Ara, molt. Ai! Ah, l'essència de cremaet! Que m'està rondant la fam, encara no són ni les 9:15, amb gana de que arribi l'hora d'esmorzar. Un pla de tramusses, ensalada i nuvolet, porta'ns la beguda que ens estem morint de set. Truita de creïlles, xipirons i una brascada, fes-me una almussafes carrega de sobrassada, pimentón, zamorra i cacauet de collaret, dos entrades clàssiques del bon esmorzaré. Que la festa continue si tenim el pa creixent, porta'm més llimona i amb el vi la mesclarem. Carajillo, cremaet, un tallat, curtet del tesor, orujo, misteleta, no poden faltar a la ruta dels esmorzars. Anem de ruta, busquem un bar, anem de ruta, la ruta dels esmorzars. Bueno, ahir vos va agradar el A mi bar... me va encantar, la veritat, està molt bo. Sí? Què és el que més vos va agradar? A mi la sepieta. La sepieta. I a tu? A mi el polpet i la... És que la crelleta en el puré estava tan bo això, uah. Però m'han dit que així en el bar Galiana fan tot cuina casolana. Ah, sí? Pues provarem, no? Sí, va dir que parlarem amb Toni. Que parlem amb Toni, del bar Ara el Galiana. quedaré jo, a veureu. Toni, vine així! Home, Toni, com estàs? Molt bé, i vosaltres? Molt bé, també. Bé, El teu company José vos va recomanar que vinguérem així. pues al millor puesto vengut. Quines sorpreses mos tens preparades? Allí també s'almoça molt bé. Molt bé, de veres. Anem a veure. Així l'especialitat és el cullerot, el navarrès i tenim el Galiana. A part, la baixet i les mandonguilles de baixo espectaculars. Sí? Pues, mira, jo el cullerot mateix, va. Va. I el cullerot que porta? El cullerot és formatge, tortilla a la francesa i sobrassà. Tot és fet a la sartén en el pa tostadet. Animal, el rotllo un aire de las musafes, però no, no? És en plan, com si porta sense ceba, però en la tortilleta. Exactament. Perfecte, pues el cullerot. Vale. I el Galiana què et porta? Per curiositat. El Galiana és pechugueta o rebolicaet, formatge fundit i porta maionesa. Pollo i un Galiana, però més de maionesa al oli. Amb què Vale, pega pues. tot. És que la Ioli combina tot. Vale, un Galiana. I l'altre? A ti te vaig a fer un navarrès, que segur que t'agrada molt. Què Així porta? ne proveu els tres. Què porta el Navarre? Mira, el navarrès és paté de pato, té formatge, pernil i pimentó. De meravella. Quan t'has dit paté, jo crec que ja el suïs se li va I per veure què us fica, cavallers, Pues jo una cervesa. una Jo cerveceta, Coca-Cola Cero, Coca-Cola jo vi cero llimona. i vi llimona. Marchando. Anem allà. Anem de ruta, busquem un bar. Anem de ruta, la ruta dels esmorzars. Bueno, pues me'n vaig jo, que també tenim algo de paella, no?, per després. Ja que Una mos paella, quedem vas a fer així. una paella? Que vas a fer una paella, ara? Clar, vaig a fer una paella Ah, acompanyada pues va. de Vicent. Molt bé. Vaig a fer-la. Perfecte.
entrem per dins a veure què està fent Vicent. Hola, Bon dia, Vicent. bon dia. Què estàs fent molt així? Pues aquí tenemos una paelleta estrella de sí. Què porta esta paelleta? Pues es de secret ibérico Sí? y molta verdura. Té que estar ben sofregidet, que ja està quasi sofregit. I així esta paella, què la soleu fer? Els caps de setmana? Sobretot cap de setmana i moltes encarregades. Us en demanen moltíssimes. Ah, sí? Moltíssimes. És la que més que la valenciana encara. Més que la valenciana? Sí, està molt bona. Escampes, escampaet. Muy bien. He de dir que és la primera paella que faig. Espero que isca bona. I si no, mira, culpa meva. Vale, molt bé. Estás fent-ho muy bien, ¿no? Home, xicota ja m'ho dia. Ja pots casar-te. Vale, ara me deixes l'arrosset. Però en garbó. Home, Aixina. I ja he de treure jo un poc de piment ferrans. ¿Qué arte tiene mi niño? tu creus que em contrataràs o què? Pues para l'estiu que ve, per què no? Ah, doncs per l'estiu que ve. Te passaré el meu currículum. Vale, m'he d'exhalar. Així tenim un fumer de carn preparat. Ah, ja el tens preparat i tot? Sí, I el fas tu, este sí, el caldo? fumer de carn el fem nosaltres. Li tirem per damunt. I què porta el caldo? Pues és de pollo de corral. Pollo de corral. Sí. I li fiquem el caldo per dins. I això de l'aigua, quina aigua s'has posat? Jo gasto l'aigua de botella. Aigua de botella. Sí, senyor, de vostè, en totes les paelles. Així n'hi ha molta calç. Clar, això sempre diuen que l'aigua influeix molt en Vale? una bona paella. Ara li fiquem força. No, el safrà. Quina bona pinta se quedarà, eh? Encara no està acabat. Així que li falten els xampinyons. Ah, xampinyons i tot? I ara, quan ja està bullint, Li tirem els xampinyons, li no? tirem tots els xampinyons. I ja està. Ara que se fa xampi. Jo Veus? crec que si la deixem així, ja podem vaig a anar fent, sí, a podeu anar almoçar, fent. que és el que de veritat importa. Exacte. Això pel resopó. I quan estigueu a la trac. Vale? Perfecte. Vale. Vale, gràcies. Vale, va, xiquets, aneu fent boca. Ah, colló. Que bo. Sí que has tret, eh? ¿Això què és? ¿Esto què és? Ese es abaixé frechidet y mandonguilletes abaixo. Aproveche. Pues Toni, a la teva salut. Que aproveche. Vale, va, pagadís. Di que no t'agradava hecho. A mi m'encanta tot, la Gioli també. Bueno, sí, Toni, mos ha tret abaixo, però sempre diuen que el millor abaixo de Sueca està en la plaça. I un dia, de fet, hem d'anar a visitar-lo. Al de la plaça anirem i provarem el millor abaixo del món que diuen. Però este està molt bo. la veritat. Este a mi m'ha encantat, la veritat. Jo tornaria soles per provar-la baixo així. I de preu, mireu, les mandonguilles també d'abaixo són supertípiques també Per en la sueca zona, com la no? contornar, això és, sí. I així tenim pimentón chamorra, no sé si lo heu vist. Però per allà provo. Clar, així era quan eren esmorzars, on trauen una ensalada, per exemple, en altres llocs, on en lloc de treure una ensalada, pues trauen pinto en samorra, olivetes, Les papetes. cacaos, olivetes... curtits. Eso es. Com està això, pimentó? No, està molt bo, eh? No és els pimentons més salats que ha provat i està en el punt exacte. Les mandonguilles també estan bestials, tio. En un poc de aioli. La Gioli sempre acompanya amb tot. El aioli és que no sé què té, que és una salsa màgica, Peguen perquè tot. peguen tot. Com si volgués ficar una tostadeta en aioli i nocilla. Si no té sabor, l'acompanyes en la La Gioli Gioli ja i se està. transforma. Buah. Buenas. Mare meua! A veure, el cullerot. Ixe pa mi, el El cullerot pa cullerot. mi. Ahí en el navarrés. Pa mi. El navarrés. Que bona pinta tenen, eh? Y este, el galeana. Galiana. Ale. Vale. A la teva salut. Toni. Que aproveche. Moltes gràcies, Toni. Vale, bon profit. Moltes gràcies. Mireu, per a que vegeu, és el que es pareix un poc a l'almussafes, perquè té el formatget
té també la sobrassada, està feta a la planxa i en lloc de tindre ceba té una tortilleta per ahí, tortilla francesa. Jo me quedé en este, que és molt més light. Porta tortilleta, formatge i pechuga. I un poc d'allioli, perquè l'allioli, com ja sabem... All i oli. Allioli, el secret d'un bon allioli, no? És el secret d'un bon allioli, l'all i l'oli. Pues yo me quedé en este. Que tu paté, formatge, pernilet i pimentó. I també allioli per ahí, no? No, yo no. No pot ser l'au. Pero podría aportarlo. Vale, anem a almorzar. Ja va acabar d'almorzar, xicots? Sí, molt bo tu. Voleu un cafenet? Home, tocarà, ¿no? Va. ¿Un cafenet o un cremaet? Un cremaet. Lo millor que sabem fer. Vale. Tres un crema. Un cremaet, jo crec... dos cremaets, Jo no manzanilla. una manzanilla, Sí. tocadeta de algo, Sense tocar. Cando. Anem allà. Espera, això no pot ser, Home, després de tot el que m'ho fent haurà que baixar un poc. Però passa el temps i no te dignes a provar el cremaet, tio. No vaig a provar-lo mai. És una cosa que va estar per a l'últim capítol. En el millor bar estarà quan provi el cremaet. Essència. O sea que Hòstia haurem puta. de fer la repetició i anar al bar que millora... Bueno, i tu saps quin és el millor bar? Això vos ho deixeu vosaltres i ja el provarem. Vale. Queda en l'aire tot. Un cremaet. Què té que tindre un cremaet per a que siga especial? El toque maestro del chef. Però el cremaet és algo íntimo o sexual? No. Ara una caïra i contamos això. Vinga, jo me faig un cafenet amb vosaltres. Què és el toque maestro del chef? Pues tots tenim un secret pel cremaet. N'hi ha que li tira mel, n'hi ha que li tira rom blanc, n'hi ha que li tira rom negre. Jo, per exemple, li tiré mel, Mel. perquè li dona un toc especial. Un poc de sucre. Sucre també, clar. Però menys sucre que mel, més mel que sucre. Li dona un altre dolçor. I només teniu que provar-lo. Va, anem allà, va. Bueno, per allò, la manzanilla... Jo me vaig anar amb Vas que te la toque, te la Sí, toque. jo crec que està bona, Jo crec que està a punt de cocció. I quina és la faena més dura d'un propietari d'un bar i d'un restaurant? Perquè moltes vegades nosaltres veiem el que és l'esmorzar com a tal i diem, oi, que bo, tal, però no ens parem a veure l'altra part, la part del propietari i del... Sí, així el que n'hi ha són 2 hores molt dures, l'hora d'almorzar i l'hora del dinar. És un estrès que estan tots demanant a la vegada, tots parlant a la vegada i que després se passa. Després, quan s'acaba tot, en 5 minuts se t'ha passat. Però ni això ara ho està contant la vida, l'altre està demanant un cafè, l'altre està demanant una cervesa, però quan passa tot, alhora ja... Hi ha algun moment de la teua vida que tu digues estic ja cansat de tot, me deixo el bar. Tots els dissabtes per la nit. Quants anys porta este bar així obert? Jo pense que ja porta més de 40 anys. És un bar dels primers que muntaren així. I com ha canviat l'entorn de lo que era abans Palmeres en aquell entonces o el que és ara? A veure, això sempre ha sigut un bar de gent major. No canvia molt, tampoc, perquè així el 80% de la meva clientela és gent major. Ara enguany ha sigut quan has començat a vindre gent nova. Gent jove, gent... Però tots els anys ne fallen un o dos, tots els anys, perquè la gent major, pues... És això que el cicle de la vida. Exacte, el cicle de la vida. Però el 80% de la gent d'ací és gent major. No n'hi ha ninguna... És cafè, copa, almorzar, cafè, copa i puro, que dic jo. Què opines, Toni, del projecte de les rutes esmorzars? Pues jo crec que és una bona iniciativa, perquè ara que la gent
està més paraeta, està més... Jo crec que és una bona iniciativa pels locals perquè això té que eixir endavant. Si no, m'ho anem tots per baix. I si per almenys la gent pot veure com s'almoça en un puesto, té una publicitat per veure com s'almoça en aquest puesto i no ha vengut mai, per almenys veu com s'almoça. Té una idea i diu, potser pues anem a provar així, que jo ho he vist i una persona porta una altra persona. Pues ara te sorprendré i vas a provar, ja que estem així, unes coses del forn d'ací de carbó de Sueca. Tu què te quedes de tot, Toni? Que és pastisser de moniato. Un bon pastisser de moniato, el relleno. Això és típic. És color reflexes. Que diu que no se sap si tenen procedència àrab o... Al final fa la massa del pastisset i al forn. Ara provarem. Sí, Toni, agarra. I ara te dic jo, què és, moniato o boniato? A la vostra salut, esmorzadors. Molt important. Acabar un bon esmorzar sempre amb un postre. Si pot ser d'un forn de la zona, millor. En aquest cas, del forn carbó, perfecte, de categoria. Va per vosaltres. Anem per la ruta. Bueno, ara que ja som quasi les dos, jo crec que ja aprofitem i ens quedem a ser dinar, no? Va. Vale, pues jo vaig a per la paella, tranquil, Toni. Vale, si vols ajudar ho dius. Vale. Em desperto de matí, com em puc llevar el mal de cap. Mireu quina paella m'ha eixit, xavals. Que bona pinta, tio. De secreto. Que bona pinta, Pelayo, t'aixim molt bona. O sigui, té bona pinta, molt Per ser la bona. primera jo crec que m'haurà eixit de categoria. Espectacular. I de què més soleu per paella, sí, Toni? Així, d'arròs de senyoret. L'especialitat de la De casa. la casa. Pues un altre dia vindrem i el provarem. Bueno, Pelayo, a mí me han dicho que tú ya tienes la hecho para dinar, China, que paella no te toca. No, a mi me queda una porcioneta que siga, que m'ha quedat en ganes de provar-la. Vale, xicons, m'han dit que esteu buscant l'essència del cremaet. Aneu al bar de Vicent, al club de tennis i busqueu-la allí, que m'han dit que està molt bo. Pues anirem, no? Anirem a provar l'essència del cremaet, que a mi m'agrada en calentes. El pròxim programa al Club Esportiu dels Palmerers. Al club del Potiu. Arra, Arnau, arra, va. Vale, va. L'essència. Vamos a almorzar. Toma. L'autèntica essència, no? Esencia del cremaet. Arrau, ¿tú qué te pasa cuando eres chiquitito en el cremaet, tío? Que parlem, Toni, del bar. Ara el quedaré jo, a veureu. Toni, vine així! Algo que em pugues, Toni. Està parlant per telèfon. Ah, pues ara, quan vulgui, que vinga. L'essència. Siempre que vuelves a casa, Con las manos en la masa. El Pinocho mira i creu que així van canviant les coses, que no s'apagui la veu, que ningú no es desencante, envoltat d'un munt de gent que demana més justícia, volen ofegar les veus.